I davant de tot això, què hi fa una dona com a tu en un lloc com Girona, vinguent de Bucarest i tot això? Sí, sí, el que jo pensava quan vaig arribar, perquè se'm va fer com petit, no? Al final, sí. Bucarest no deixa de ser una capital. Amb les seves coses, entrebancs i processo de modernització... La conec, en parlarem. En parlarem. Sí. I vaig arribar amb una beca Erasmus. Ja. Jo feia comunicació i publicitat allà, i a tercer de carrera va aparèixer aquesta oportunitat de fer un Erasmus. Vaig triar Girona, perquè també podem preguntar, i per què Girona? Perquè havia conegut en un congrés de comunicació que havien fet, no sé si Brussel·les o on era, unes persones que vivien per aquí a prop, un noi de Figueres, crec que algú de Girona, algú de Barna, i d'Espanya només hi havia Girona i Alicante. Clar, llavors dic, doncs, vaig a Girona. A Girona, vens aquí a Girona i fas l'Erasmus i quan... Faig l'Erasmus, m'agrada, tot bé, torno a casa i llavors la meva mare, que és una dona superguai, però que ella està en contra de Romania, té aquesta, és que no sé com dir-li, una fervor en contra, no? Ella pensa que per tenir èxit, ella sempre em deia, tu no tens res a fer en aquest país. I jo no estava gens d'acord, perquè bé, jo tenia la meva feina, el meu cercle d'amistat. Quina era? Jo treballava, o sigui, jo a tercer de carrera ja treballava en una agència de publicitat. I m'encantava, volia tornar. Fèieu televisió, ràdio, premsa... Feia molt també esdeveniments, treballàvem amb empreses molt xules. Però tu hi sorties o feies el guió? O feies la... Jo feia tota la part de producció... Però no sorties? No sortia. Ai, bueno, una vegada sí, vaig sortir, va ser molt xulo. Venia un actor molt important en un esdeveniment i m'han dit, tu que t'agrada, el pots rebre tu. Ai, jo era feliç. I just havia anat a veure una estrena seva. Ai, bona nit, vaig anar a veure tal. Era d'allà l'actor? Sí, d'allà. I llavors la meva mare em va insistir molt de tornar aquí. O sigui, em quedava un any de carrera, el quart, i em va dir, si t'ha agradat, prova que te convalidin els crèdits i acabes allà i ja veurem què passa. I jo no volia gaire, la veritat. Però em va insistir tant... Això no és normal, eh? No, exacte. Normalment és al revés. És al revés. No. Queda-t'hi. I no, la meva mare va insistir molt, vaig tornar aquí, o sigui, va ser molt estrany tot plegat. Vaig començar l'any allà, al quart. Em van confirmar l'equivalació dels crèdits, la convalidació, vaja, al novembre. Finals d'octubre, novembre. Llavors vaig arribar aquí el 12 de novembre del 2007. Super estrany. Aquí també la gent havia començat a fer el projecte final de curs. Jo era una espècie de persona que no estava ni aquí ni allà i m'ho vaig passar molt malament els primers mesos. Però... I sola? Estava sola. Coneixia gent que ja havia conegut durant l'Erasmus, però clar, no era el mateix. Una cosa és conèixer-la de dia a dia. El dia a dia. I vivies en un pis o...? Vivia a la residència d'estudiants. A dalt, a Montilivi. Val, allà. Sí. I la cosa de l'idioma, com ho vas fer? Jo parlava castellà, tenia un nivell, bueno, el que es diu el DLE superior, Diploma d'Espanyol com a Lengua Estrangera, el vaig aprendre a l'Institut Cervantes de Bucarest, perquè jo de sempre he tingut una facilitat molt gran pels idiomes, i un dia una profe de mates em va dir, tu que tens aquesta cara molt espanyola, vés a estudiar castellà. I dic, vale, i vaig anar, sí, tal qual. Llavors jo sempre defensaré que jo en el moment d'arribar aquí a Girona, si se'n parlava a poc, jo en tenia un 70-75% del que es parlava. Saps castellà, saps perfectament també català? Sí. Quins idiomes? Anglès, francès, una mica portuguès i una mica alemany. I rus? No. Rus no. No, perquè ja la meva generació ja no s'estudiava. Ja. Sí, 3-4 paraules del meu pare. Déu-n'hi-do, no. I romanès, clar. Aquí he sigut molt conscient del que significa parlar un altre idioma, perquè quan parles català als catalans... Hi ha un matís aquí que s'obre, que és collonut. Sí, home, s'obre molt més, no? Sí, sí, sí. Ho agraïm molt, ho agraïm. Però, en canvi, ara ja fa temps que ets aquí, però parles un català, se't sent. Gràcies, sí, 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 tinc accent d'aquí. Sí, sí, o sigui, aquella setmana ja tenia raó. Vens aquí, vius a la residència d'estudiants, però costa d'entrar, va costar entrar a viure, a conèixer la gent, els ambients i tot això? No. Igual tinc sort perquè sé que es parla molt de que Girona és molt tancada. Jo sempre dic, parlo d'aquesta cosa amb la mirada de dron. Jo si posava la mirada de dron, tu ja veies que Girona, Home, hi ha grupets com a pertot, hi ha capelletes i tot. No? Però jo sí que he tingut sort, jo també tinc un tarannà bastant...
dicharachero, no sé, al final hi havia aquesta curiositat, era la al final la persona de fora, quina història tens, parla una mica català, era com, buah, tu parles català. És exòtic, és exòtic. És exòtic total. I vaig començar amb el tema teatral, llavors això sí que va ser ja el boom superfàcil, perquè en aquest entorn, vulguis o no, se t'obre... Ara, explica'm què passa amb l'ambient teatral, què vols dir amb això? Què passa? Jo cap als 18 anys vaig començar a pensar que m'hagués d'agradar. A Romania, a Bucarest, exacte, sí. Encara estava a l'institut. A pensar, ostres, m'agradaria provar això. A ser artista. A ser actriu, sí. Però una mica de l'anada, o sigui, jo no recordo identificar el moment quan em va venir. De petit això sí. Tots els poemes, totes les lectures del col·le, tenia una bona dicció, me'n recordava totes les publis de la tele i a les festes de casa, tothom, va, explica aquella publi de no sé quin detergent. Me'n recordo, era molt petita i la publicitat d'Ariel, no sé què deia, i me feien recitar. Allà també teniu Ariel. Teníem Ariel, és molt complicat de pensar, però sí, això un dia aquí, algú d'aquí, amb tota la bona intenció, si a més era la mare d'un amic, allà, no? Dic que el meu pare va treballar a l'Institut de Física Nuclear. Diu que teniu Institut de Física Nuclear a Romania. I dic sí. Bé, i llavors a la meva família no hi ha ningú que hagi anat per aquesta branca artística. Ja. Va haver-hi un intent de la meva tieta, però pel tema de l'expedient comunista no li deixaven fer. I... Tu vas viure o no has viscut? No, ja. No. I llavors, clar, era un no bastant rotund dels meus pares, perquè el típic, has de menjar en aquesta vida per pagar factures, nosaltres no t'ajudarem, ja pots buscar-te la manera de viure. I jo ho he vist com molt malament, perquè, o sigui, no he sigut tampoc la típica persona, doncs jo me'n vaig a casa i estudio el que... No. I m'he decantat per aquesta part, que sí que m'ho he passat molt bé, aquesta carrera de comunicació, però jo tenia una cosa a dins... I cada estiu que hi havia els exàmens de l'Institut de Teatre, allà m'ho passava malament i plorava. I ja no m'agradava anar a teatre. Era una mica un suplici anar a teatre perquè jo estava a la butaca i volia... Anar a l'escenari. Sí, era de veritat. Oh! I ostres, i arribo aquí i vaig començar a treballar també per fer pràctiques, havia de fer uns crèdits. I una de les noies d'allà... perquè era la típica pesada, que té una història per explicar, que no l'ha fet, i explicava a tothom, i el teatre diu, per què no proves? Hi ha una escola aquí que està molt bé, el Galliner. I perquè jo reconec que jo tenia molta por, perquè jo no em veia capaç, jo no confiava en mi mateixa per fer això. No? I dic, ai, em diran que no, tal, no sé què. I aquella noia em va insistir molt, i vaig anar a provar-ho. Vaig fer un curs, em va agradar molt, i vaig començar el graduat, als 4 anys, on era. I com ho has combinat estudiar el Galliner als 4 anys amb la subsistència? Treballava 8 hores, sí. A on? Treballava 8 hores, aquesta feina que et dic que feia pràctiques, em van oferir treballar amb ells, em van dir ens agrades molt. En comunicació? Jo seleccionava el personal de cabina de Ryanair. Ryanair. Ah! Sí. Ah, jo carai. Seleccionava hostesses i hostesos. I també te donava dret a anar amb Ryanair o no? No, perquè Ryanair no regala res a ningú. O sigui, anàvem, evidentment, quan anàvem per feina, però jo no tenia el bitllet assegurat. Sempre estava de el que diuen stand-by. Yeah. Sempre acaba havent-hi un lloc. Sí, un lloc a tu passava. Sí. I has voltat molt? He voltat molt aquí, molt a Espanya, a Portugal, i sí, ha sigut una època xula, però també al final que cremava molt. I també t'anava bé per anar a veure els teus pares o no? No, perquè no volava en aquella època a Bucarest, no. No, ara no, també. De Barcelona tampoc, no, volen des de Madrid. Com ho fas per anar a casa dels teus pares? Des de Barcelona. Normal. Des de Barcelona. Sí. I vas molt sovint? Abans més, ara ja no tant. Vaig molt el que és com estiu, algun moment a l'estiu, i Nadal, el Nadal sempre. I ara encara continues fent aquesta feina? No, ja crec que un any o potser un any i pico abans de la pandèmia ja vaig acabar l'última feina perquè no podia més, era desesperat. Va, i ara què fas? Era demanar favors per sempre fer bolos i tal. I ara estic amb la Minúscula, la meva companyia, amb la Txell Feixedes, que ja la coneixes, sí, va ser la meva primera profe de teatre. Mm. I després això vam continuar aquest lligam, aquesta amistat també. I faig càstings, ara estic començant a escriure un solo, que fa també anys que ho penso. O sigui, a veure, fas... Podríem dir de productora a través de la Minúscula. La Minúscula, sí, també actriu, productora, i creadora. I actriu també en fas. A la Minúscula, bé, conta, molt conta-contes. Molt conta-contes. Però també d'actriu. Teniu feina fent conta-contes? Moltíssima. Sí. Oh, i és molt xulo. M'encanta.
Ah, no, i a mi també és molt bonic. Jo, de fet, no hagués pensat mai que tingués tan bona connexió. Ja. I llavors us disfresseu o aneu així? No gaire, no, no, no. Fem una mica... Som a, les, a certes biblioteques se'n diu, és que vosaltres sou folloneres. Dic, sí, som una mica... És, bueno, és, està guai també trencar, no? Perquè al final també és molt bonic i, ja. I a mi m'agrada, no?, agafar el conte i llegir-lo i estar a la cadira, i també ho hem fet. Però també crec que és molt xulo com trencar una mica aquesta imatge. I els seus pares, ara que vius, podríem dir, això, sí. Què diuen? El meu pare ja no hi és, de fa 2 anys, però els hi va costar, però home, després els hi agradava molt. El meu pare no m'ha vist mai en directe actuar, això sí. I la meva mare sí, ha vingut aquí. Ella sempre venia, sí, també vaig estrenar una obra amb una amiga que ara reprenem després de 10 anys, perquè només la vam estrenar i per coses de salut vam... A la Planeta. A la Planeta la vaig traduir jo, traducció supervisada, i la meva mare ha vingut a veure moltes coses meves. Tu, per cert, també tens relació, no?, amb el FITAC. Sí, i tant, va ser, el FITAC també va ser, crec, un dels primers llocs on jo vaig actuar. El meu primer càsting de teatre el vaig fer pel FITAC. Per la 10a edició, que s'havia de fer un espectacle molt xulo per celebrar-ho, doncs jo vaig fer un càsting i també vaig formar part d'aquell espectacle. Parlant del FITAC, ara hi haurà un nou director o directora. Uh-huh. No hi has pensat o no? No hi he pensat, ah, no. Doncs, no, perquè és un mamut, com és qualsevol festival. Jo admiro molt la gent que fa això i crec que és molt xulo. Espero que segueixi fent, perquè la idea és fantàstica. Jo he estat molts anys després actuant, produint també una cosa fa 2 anys i és molt xulo. A veure aquí, no sé si tu saps coses, jo no sé res. No sé res. No sé quan s'organitza. Ara m'ha vingut al cap, improvisat. Sí. Parlant, he dit un moment que havia estat a Bucarest, que és una ciutat molt maca, està molt bé. Sí, està molt bé, però una de les coses que tu vaig comentar, vaig assistir sense voler a l'enterrament, no només l'enterrament, sinó allò que fan la capella ardent. Sí, sí, sí. Que, bueno, jo hi vaig entrar quan l'estàvem preparant i vaig poder veure amb tota tranquil·litat, però quan vaig sortir al cap d'una hora vaig tornar a passar per allà i estava ple de focus, televisió. Clar. I durant 2 dies hi havia unes cues immenses. Jo vaig arribar a la conclusió que era una actriu, però que devia ser una mena de Sara Montiel, perquè... I físicament també. També s'assemblava, sí. Sí, físicament s'hi semblava. Quina actriu era? Stella Popescu. I era molt famosa. Molt famosa, però molt, molt famosa, molt bona. A més, ella era una actriu de revista, clar, llavors això atreia molt. I és que era molt bona. I durant l'època comunista, també, els típics sketchos de la tele, jo què sé, del Cap d'Any, tot, era molt bona. I feia sèries de televisió, també. Crec que va començar... O sigui, quan van començar a arribar les sèries, que era força tard, la producció local, eren una mena de telenovel·les, ella també va sortir. Sí. I cinema també havia fet. Sí, també n'havia fet, i tant, i tant. Seriós, doncs jo vaig estar... Però com vas arribar en aquella església? O sigui, és que quina no, era? No te'n recordes? No era una església, era una sala, devia ser un centre cultural. Pot ser, pel centre. D'una avinguda molt cèntrica. Ah, si poder, era el teatre revista mateix. Devia ser això, sí, era un teatre... Sí, a l'entrada, en el hall d'entrada, sí, i varen habilitar, doncs, ple de flors, i després hi havia dos... Corones de flors, no? Quatre vestits, allò... com de policies, o van ordre... Sí, perquè devia tenir un ordre d'aquesta que es dona a certes personalitats. I després, jo vaig estar allà, mirant-la i estava guapíssima, amb l'edat que devia tenir, potser cap a 80 anys. Sí, tant. Una mica grassoneta, i és dels records que tinc de Bucarest, i té a veure amb el que a tu t'agrada, que és el cinema. Per cert, parlant de cinema, tu has fet de Bernadette. Sí, al final Bernadeta, que va decidir en Mateu catalanitzar-la. Bernadeta, amb en Xavier Cerdà. Amb en Xavier Cerdà. Poca broma. Parlem-ne. Ell és la primera pel·lícula que feia, també. No havia fet mai cap pel·lícula. Ell no? No ho sé, no recordo. Diria que no. Però com va anar? Feia de capellà i tu era la primera cosa que feia. Per mi també, sí, audiovisual era el primer que feia. I també em va fer com molta il·lusió. Perquè també t'he de dir... que en Mateu també em va mantenir una mica el misteri de qui seria l'altre. Com és que en Mateu... El protagonista. Ens vam conèixer, ostres, ja no me'n recordo com ens vam conèixer amb en Mateu. Ens coneixíem i crec que un dia jo estava a la Granja Mora, allà a Fornells,
Allà a Fornells. Allà a Fornells, i ell va sortir, no sé quina conya van fer, bueno, Mateu, que si fas una pel·lícula truca'm, o alguna cosa d'aquestes, no? Ha, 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 sí, sí, sí. I al cap de, no sé si 2 anys o 5, no sé com va ser, patapam. I llavors jo reconec que no sabia, o sigui, sabia que era en Xavier Cerdà, però clar, jo no he viscut la meva infantesa aquí, llavors no tenia la consciència. I el meu millor amic estava amb ell quan em va dir, oh, nena, amb en Xavier Cerdà, perquè, ai, oh, que... El radiofònic més important que hi ha hagut. Sí, sí. Ara està, fa programes, però ja no és el que havia estat, ja està. No, i les Cròniques Marcianes, sí, i tot el recorregut, no? Sí, sí, el Soltero d'Oro de Barcelona, sí, no? Sí, sí, sí. I això què, com va anar amb en Xavier? Molt bé, molt divertit. Feia de capellà. Feia de capellà. Feia de capellà de Xavier Cerdà. Era divertit. Sí, sí, sí. I no, i una persona molt oberta, més clar, evidentment tothom estava interessat en veure'l, fer-se una foto, i molt obert, i ell també li intrigava molt això dels idiomes. Mira, a vegades estàvem parlant en anglès o en francès, en les pauses, bé, li donava per parlar-ne. Ell també parla idioma? Sí, sí, ah, sí. Sí. Ah, no sí, ho sabia, sí. Veus? Sí. I també parla anglès. I llavors jugava a parlar idioma. Un amic de... No, em preguntava alguna cosa en anglès. Mira. Però llavors, d'en Xavier Cerdà, tu has estat amb gent important, perquè d'en Xavier Cerdà te'n vas a la Penélope Cruz. Pam, ni más ni menos. Amb un director boníssim. Boníssim. A veure, explica'm. L'Olivier Sayas. Sí, mira, és molt curiós perquè jo, estant a la minúscula, molt bé, i fent tanta feina, jo vaig aparcar molt el tema audiovisual. O sigui, jo no vaig tenir un book de fotos fins molt tard, i no me vaig interessar per res d'això. Llavors, un cop m'hi vaig posar, va aparèixer aquesta cosa, és un càsting, vaig fer 2 càstings, però una escena molt curta, molt però curta. Però aquí o...? No, sí, a Barcelona. A Barcelona. Sí, a través de la persona que em representa, sí, primer vaig fer... Tens una representant. Tinc una representant, sí. I primer va ser amb una persona de la productora, era una coproducció, la pel·lícula, la productora de Barcelona, i després el segon càsting va ser amb l'Olivier Saez mateix. Amb ell mateix. Amb ell mateix, i va ser... Jo estava més feta caldo, tenia un constipat aquell dia, i penso, en sèrio, que avui he de fer? Va ser molt, molt maco, molt proper, molt amable, i també vaig flipar, no?, que en aquests nivells de segons quines coses, jo pensava, és que tinc 2 rèpliques, i ha vingut l'Olivia Sayas a fer-me el càsting, dic, uau. I no sé, jo no sabia amb qui actuaria, no m'ho van dir, i dic, bé, suposo que igual és un, no, lo típic de les produccions, sabia que en el repartiment hi havia a Penélope Cruz, en Gael García Bernal, i jo recordo, Guillem, vaig pensar, quan me van agafar, dic, ai, dic, jo no sé què faré aquí, però m'agradaria que ella hi sigués per conèixer-la, per, no sé, per dir-li hola. La Penélope Cruz. I el dia que això es gravava a Les Palmes... A veure, sí. L'avió t'ho paguen. Sí, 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 sí. Sí, també és molt... Bueno, que sembla una tonteria, però quan hi ha un senyor que t'espera amb un cartellet i amb el taxi, dius, ai... Sí, tot pagat, tot pagat, remunerat, com ha de ser, amb els convenis que ha de ser, pagat a temps, puc reivindicar que ens paguin a temps els actors? I aquí te van pagar a temps. Sí, tot a temps, tot en el seu moment. Amb un contracte llarguíssim, no? Sí, molt llarg, molt llarg, sí. Hi ha un moment que diuen, el contracte diu, nom artístic, i dic, no tinc nom artístic. Però el meu nom ja és molt artístic, no? Home, és Cassandra. Cassandra. Lungo, poder ja no tant, però Cassandra... Oh, no, però li dono un tot zòfic. D'on és aquesta? Lungo, sí. I llavors, aquell dia, quan m'estaven maquillant al matí, de cop entra una noia, la Rulot, i diu... Ella és la que grava com Penélope. I jo li envio un WhatsApp a la meva mama, dic, mama, crec que grava amb la Penélope. I després va passar això que, el que te deia, jo no havia fet tant de sí, audiovisual. Llavors arribem al lloc on es gravava, i jo veig una noia vestida de lo que havia de ser el personatge, que era una infermera, i veig una noia que no és Penélope, i estava allà i tal. Jo pensant, ala, dic, ara segur que hi ha una altra que es diu Penélope, i dic, jo. Yeah. I el que no sabia jo era que era la doble de llums. Estaven fent llums, i evidentment la Penélope real no es posaria per fer les llums, i sí, sí. Després va arribar la Penélope. I hola. Hola. No, molt, molt maca, molt amable, super, super propera. A més, el que m'agrada molt, l'escena la gravàvem en un geriàtric real, amb pacients reals. Llavors a mi també em va sobtar, jo havia de portar un senyor amb una cadira de rodes, i ella va estar molt propera amb tothom, i després també, no?, preguntant els noms. Llavors jo amb aquest senyor també, perquè estàvem entre toma, i fins, ai, ara fem un no sé què de... canviem, va. I li anava a dir que és que el cine, doncs mira, no és tant actuar, sinó que esperar. Esperar, sí, sí, això.
tots. I re, en Pepín, sempre me'n recordaré, el senyor Pepín, que era molt, molt maco, molt agradable, i no, quasi no parlava, però era tot un somriure. I la P també, no?, en algun moment li va agafar la mà, una cosa molt bonica, molt... Molt prima, no? És la P. Molt prima, molt. Sí? Té les cames com jo el canyell, ja, sí. Ja, ja, ja. És molt que... prima. De veritat, oye. Sí, sí, però bueno, molt bé, i tens l'esperit, i a la Saia fent de director. La Saia sí, també molt, molt, molt lliure, molt atent. El títol de la peli. El títol de la peli és Wasp Network, que crec, te diré, crec que la van a canviar, van acabar canviant en Cuban Network, però el títol inicial era Wasp Network, la red avispa. La red avispa. Sí. I s'ha estrenat aquí tot això, tu l'has vist? No es va, o sigui, mira, ah, fixa-t'hi, vaig tenir la sort d'anar a l'estrena del Festival de Venècia, a la mostra, perquè és on es va fer, després vaig poder anar a Sant Sebastià el mateix any, i després havia d'estrenar-se al març de la pandèmia. Perdona, quan anaves a Venècia o Sant Sebastià, hi anaves per tu o per la pel·lícula? Per la pel·lícula. Carai. Sí, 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 també, exacte. És, veus aquests nivells que és molt bonic, que cuiden a tothom, que també les persones amb un paper petit podíem assistir com a equip. Sí. Està molt bé. Molt, molt xulo. I també unes experiències que jo sempre guardaré aquí. I mira, sort que ho vaig fer, perquè després no, la pel·lícula s'havia d'estrenar, ja t'he dit, al març de la pandèmia, perquè sí, això era 2019, havia d'estrenar-se als cinemes al març, i no, es va estrenar a Netflix i prou. A Netflix? Sí. Ah, sí. Molt bé. Sí, veure, sí. Doncs, si la gent vol veure a Netflix, endavant. Experiències cinematogràfiques, a part d'aquesta, què més? Experiències cinematogràfiques, a part d'aquestes, dos curtmetratges que he fet amb gent de l'ESCAC i de la Pompeu Fabra. Val. I pel YouTube, per Vimeo? No, encara estan, perquè són recents, són coses recents, i ja s'estrenaran, ja t'avisaré. Tu també ets una persona que t'interessa tant en l'Instagram, o no sé si és Instagram o el Facebook, de fer-te històries, no? Sí. Com? Ah, tu parles dels TikToks, allò que feia jo en el confinament. Sí, ja no fa res, això. Va ser, crec que va ser com la vàlvula d'escapament, no? En aquell... Estaves en allò pintant, pintant, coses, sí, sí, sí que m'ho vas comentar. Sí. Sí, perquè a més feia el lip sync, el feia jo molt bé, això de sincronitzar la paraula. Sí. I, sí, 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 ja no ho faig, faig altres coses, però això ho vaig deixar al TikTok. Mira, igual me... A ti tornes a animar. Igual m'hi torno a posar. Ja, ja, ja. Però sí, m'agrada, les xarxes m'agraden, sí, sempre i quan no se'ns emporta gaire, no, ja. Però m'agrada crear coses, faig reflexions meves, a vegades em queixo, això de coses que ens passen als actors. Per tant, Cassandra, tu que vens d'aquí, de Romania, que vius bé d'allà, ets de classe mitjana, ja no hi ha comunisme, per cert, sí. Hi has estat a aquella casa on vivia el president Cosco? El Ceaușescu? Sí. Bueno, tu vols dir al Parlament? Sí. No, el palau aquell que es va muntar. Sí, que és el Parlament, sí. Sí, és un mamotreco, és horrorós. Allà era, jo no ho he vist, la meva mare sempre m'ho explica, era un barri preciós, el barri Uranus, unes cases fantàstiques, i es va arrasar amb tot. Sí, sí, està sobre un turó que no hi ha res. Doncs allà eren llocs molt bonics, esglésies, monestirs, sí. Jo sí, sí he estat. A veure, dins és més bonic que fora, també t'ho he dit, perquè hi ha marbre, hi ha unes obres de pintors romanesos molt coneguts, però són uns passadissos enormes que, per molt que hi hagi ascensors, o sigui, tu fins que arribes a l'ascensor ja te n'has cansat de caminar tot el passadís. Aquell, i sí, no hi ha gaire, o sigui, la gent, o sigui, en el país, sí, no hi ha gaire empatia o cap a aquell lloc, no. L'aventura aquesta que has fet, de deixar tot el benestar, podríem dir, i venir, ha valgut la pena? Ha valgut la pena, perquè fer teatre és el millor que he fet, o sigui, és una de les millors decisions que he fet a la meva vida. Va. O sigui, jo em felicito... I viure a Girona també? Jo estic molt bé a Girona i li he descobert l'encant, perquè sí que és veritat, després de les primeres dues setmanes aquí, jo vaig pensar, i ara què faré? Perquè ja ho he vist tot. No, Bucarest no deixa de ser una capital amb 2 milions d'habitants i amb coses 24 hores del dia. I aquí era com cri-cri, encara els diumenges d'hivern, allò que falta la bala de palla de l'oeste, a Girona, però que ha anat creixent molt, i per mi Girona és un lloc magníficament situat i m'agrada, i tinc... El meu cor està molt dividit, perquè jo he fet, o sigui, unes relacions tan properes i tan profundes que em costaria marxar d'aquí ara. I fer teatre, t'ho juro, perquè ho he fet contra viento i marea, contra tothom, defensant-ho, és que els meus pares me deien, bueno, ara estàs estudiant això, però ja ho deixaràs, no? És un hobby.
I em felicito i encara em fa il·lusió i tinc ganes d'escenari. Ara estic assajant una altra obra amb una amiga, estic començant a escriure un solo. Per mi, el que t'he dit, és que és brutal i penso que faig una cosa bonica i comparteixo, i quan veus la gent feliç, i jo sóc feliç, no sé, ja sé que hi ha molt d'ego també pel mig, però hi ha molta generositat també, hi ha molt d'amor, no sé jo, des de com ho veig jo i com ho visc, o amb els nens i les nenes, i tinc també projectes entorn a això, perquè crec que ho necessiten molt, no? Ara estic fent també classes de teatre amb nens a Sant Gregori, i ostres, que es necessita molt d'amor, molt de conte, molta màgia, molt d'escolta, i és que a mi em flipa, no sé, trobo que sóc una privilegiada.